Jo crec que això és una gran notícia també per a la mobilitat sostenible. A mi em fa l'efecte que connectar un barri com Nazaret, el barri de Moreres, que està creixent com els fongs, connectar tota la ciutat de les ciències és molt important per a la ciutat. Jo m'omple de satisfacció i després dir, bueno, el pas següent, hem de connectar Nazaret amb la Marina i hem de connectar Nazaret amb el Cabanyal. I és una cosa que estem treballant i que volem treballar ràpidament perquè pensem que és un element fonamental.